Hola, què tal? Aquest dijous ha estat de temps força més tranquil que no pas ahir. Igualment, a hores d'ara els núvols s'han anat fent més gruixuts des de fa poca estona a les comarques de Girona i també a la banda de Castelló i Terol. Allà hi ha tempestes que s'aniran desplaçant cap a la costa sud. Per tant, aquesta matinada i sobretot demà tornarem a veure ploure i en algun indret bastant, especialment a Tarragona. Seran xàfecs molt capriciosos, perquè ni seran generals ni estaran caient tot el dia i, a més, seran extremadament locals. En una població pot caure el cel i a escassos quilòmetres gairebé ni enterar-s'hi. Com passava ahir a la tarda, mireu imatges també que hem rebut avui del Martí des de la ciutat de Barcelona, de la cortina de precipitació molt potent que teníem ahir, vist des de la Diagonal, i mireu cap a la banda de Collserola, directament als barris més a tocar, més enlairats de la ciutat comtal, doncs, que quedaven desapareguts per aquesta gran quantitat d'aigua que ahir doncs, va arribar a deixar entre 20 i 25 litres a la ciutat de Barcelona, però, per exemple, 50 a Granollers o gairebé 80 litres ahir al vespre a l'Almaresme. De moment, al llarg d'aquesta propera nit i matinada és quan arribaran aquestes tempestes una altra vegada per les Terres de l'Ebre. Sembla que justament al delta de l'Ebre caurà el cel, compta amb alguna inundació, justament doncs, a tocar del mar del Montsià i del Baix Ebre, però al llarg del matí del divendres també alguns ruixats o algunes tempestes s'atansaran a la resta de la comarca de comarques de Tarragona i també pluja més d'anar fent al Pirineu Lleidatà. Pluja abundant fins i tot cap a la banda del Montsec o cap a l'Alt Urgell. I, en canvi, més clarianes a la Costa Brava. La temperatura puja una mica, l'ambient serà fresquet com avui, però ja no tant. Pujaran 3 o 4 graus les temperatures mínimes. La tarda del divendres, doncs encara quedarà un temps molt insegur. Al voltant del migdia, a primeres hores de la tarda, cap als Vallesos, a la Selva, també a la Catalunya Central, al Penedès, l'Alt Camp, el Baix Camp, el Priorat, la Conca de Barberà, aquí tindrem alguns ruixats. També una pluja una mica més d'anar fent, una altra vegada, al Pirineu Lleidatà, i ja la nit de demà a dissabte, a tota la costa, que va entre el Baix Empordà i el Tarragonès, és molt possible que plogui a bots i barrals, ja diem la nit, ja matinada gairebé de dissabte. I, de fet, el dissabte al matí despertarem amb núvols a gran part de la costa, núvols que el dissabte deixaran aquests ruixats molt d'hora, després s'esqueixaran, i el diumenge passarà a l'inrevés, serà sobretot durant la tarda a Girona i Barcelona, on tindrem sidral. Que vagi bé!